10 anys després, l'Espluga de Francolí ha recuperat la baixada d'Andròmines per diversos carrers del nucli antic. Hi van participar 13 vehicles sense tracció motora i, de fet, va suposar un salt de qualitat respecte a les darreres edicions amb corredors vinguts des de molts punts de Catalunya. La plaça de l'Església va tornar a ser el centre neuràlgic d'aquesta cursa que va premiar les andròmines més ràpides i originals. Amb aquesta activitat multitudinària, l'Espluga enceta la seva Setmana de la Joventut.